jo sé que rectificar és de savis i moltes vegades quan un experimenta la realitat canvia un poc el seu pensament. Jo volia recordar un poc la situació que tinguérem la posició en l'anterior legislatura, en el que quasi costa una crisi de govern quan el senyor, que sempre li ho agrairé també, el senyor Salazar va recolzar que els partits de l'oposició pogueren tindre també una dedicació parcial per a poder fer les nostres tasques de control i fiscalització al govern en la legislatura passada. En aquell moment Projecte Oliva era un dels partits que es va negar i era un dels partits que considerava i sempre va manifestar que des de l'oposició, els que estem o estàvem en aquell moment en l'oposició, no requeria de la necessitat de poder tindre un alliberament o una dedicació parcial. La senyora Pastor sí que va ser un dels membres que va votar en contra a que els partits de l'oposició tinguérem dedicació. M'alegra el canvi de pensament, perquè a vegades n'hi ha que estar en l'oposició per a també entendre la gran tasca i les hores, la dedicació que es fa des de l'oposició. Aleshores només volia fer la matisació i sobretot quan el Partit Socialista en aquell moment va estar en l'oposició va dir públicament que el dia que el Partit Socialista tornara al govern no anava a fer això, posàvem en valor la tasca de l'oposició i vam dir que tornaríem a concedir dedicacions i alliberacions als partits que en aquell moment tingueren que executar les tasques d'oposició. I així no és, però només volia matisar que al final el temps ens ha donat la raó.